La bona lletra, amb Vicent Ussó. Hola, bon dia, Vicent. Hola, què tal? Quin tema vas a regalar-nos Un avui? tema que crec que no l'hem tocat mai. Avui parlarem de narradors. No, que va, no hem parlat mai de narrador. Tornem al tema inacabable del narrador, en este cas narrador... Modalitat interna. I sobretot parlarem d'un aspecte més concret. Són algunes de les limitacions dels narradors protagonistes, d'una modalitat dels interns, i com les salven alguns autors. Molt bé, podem fer memòria de l'intern? A què es dedica este narrador? El narrador intern és aquella veu que explica la història al mateix temps que participa dels fets, és a dir, és un personatge. Per això se'ls anomena moltes vegades narradors personatges. A diferència dels narradors externs, els narradors omniscients, els de sempre, diguem, que són veus anònimes, el narrador personatge sempre té nom i cognom, encara que no el coneguem, però té nom i cognom, és un personatge concret. I si a més qui relata els fets és el personatge principal, és per tant el subjecte dels fets, parlem de narrador protagonista. La seva forma natural d'expressió d'entrada seria la primera persona. Ja estem situats. És difícil de governar este narrador? És més difícil que el narrador en tercera persona, que el narrador extern, perquè té algunes limitacions, algunes molt evidents. Per exemple, no pot entrar en la ment dels personatges. Si jo estic explicant una història no puc saber què penses. Si fora un narrador extern podria saber perfectament què penses, no? Tampoc pot explicar els fets que no ha presenciat. Si ara estan passant coses allà fora, nosaltres no ho podem saber i per tant, si no ens ho diu algú, no ho podem contar. Però n'hi ha algunes limitacions més subtils. Per exemple, és molt complicat utilitzar un narrador intern i descriure, per exemple, la casa on viu així de primeres, perquè clar, no tens una excusa per a descriure un lloc que per al narrador, en aquell cas és habitual, no? Està fart de veure aquesta casa no te crida l'atenció, i un dia entra i diu, ai, com és? És un poc una situació un poc estranya. I sobretot és més complicat encara que es descriga a ell mateix, físicament, o fins i tot el caràcter, en profunditat. Però aquesta limitació sempre els bons escriptors tenen recursos per a salvar-la i avui podem veure com un gran escriptor, ara descobrirem després qui és, salva aquesta situació. Anem a comprovar-ho. Anem. De sobte, els tres que eren a la taula em van mirar amb atenció i en Procop va dir en veu molt alta: «S'ha adormit». Ho va dir tan fort que quasi va sonar com si fos una pregunta. Van continuar parlant a mitja veu i em vaig adonar que el tema de conversa era jo. I en Penat va passar molt de temps al manicomi? No ho sé, tampoc tinc ni idea d'on prové ni de quina professió tenia abans. El cert és que té aspecte de noble francès dels d'abans, amb aquesta delicada figura i el masclet. Fa molt i molt de temps, un vell metge, amic meu, em va demanar que me'n cuidés una mica i que li busqués, per aquí, per aquests carrerons, una casa petita en què ningú se'n preocupés ni em molestés amb preguntes sobre la seva època passada. En Esbac em va tornar a mirar commogut. Des d'aleshores viu aquí, restaura antiguitats i talla gemmes, i amb això ha obtingut un cert benestar. Mira, amb l'excusa va explicant d'on viu. Efectivament. El fragment pertany al Golem, la novel·la de Gustav Meyrink, que és un escriptor austríac que va viure a cavall dels segles XIX i XX. És un clàssic de la novel·la fantàstica, està ambientada en el barri jueu de Praga i recrea l'ambient dels carrerons del gueto i, com hem escoltat, la llegenda del Golem. El Golem, per si els nostres oients no ho saben, és una figura d'argila que resulta animada per la càbala, per tant per mitjans esotèrics, i la missió que té és defensar els jueus en una època en què els jueus patien persecucions. De primer els defensa i també els ajuda, perquè com té una força portentosa, els ajuda a portar materials d'un cantó cap a l'altre i a transportar peces de gran pes, però en un moment determinat perd el control i comença a provocar destrosses. Hem d'advertir als nostres oients que la novel·la de Meyrink no explica la llegenda, encara que el títol pugui portar engany. Simplement el que fa és valer-se de la llegenda del Golem per a crear un ambient claustrofòbic i inquietant molt propi del que serà després la novel·la gòtica. I per què has elegit este fragment? Doncs perquè està explicat per un narrador protagonista i Meyrink provoca una escena molt curiosa, que és que els personatges que estan parlant creuen que el protagonista, el narrador, s'ha adormit i per tant parlen, no sé si malament del tot, d'ell, i per tant el descriuen. Una situació que en boca del narrador hauria resultat molt més estranya. De fet, Meyrink no ho pot fer d'una altra manera, perquè si el narrador protagonista estiguera despert i els altres ho saberen, no tindria sentit que parlaren d'ell en els termes en els que parlen. Clar. Si estiguera plenament adormit o haguera eixit de l'habitació, no podria escoltar la conversa i per tant no podria reproduir-la. I si a més ell fera una descripció d'ell mateix, resultaria una mica postís. Per tant, el criteri que fa servir em sembla
novel·la d'una gran intel·ligència. Quina complicació, quines estratègies han de buscar a voltes per no perdre la credibilitat. Sí, perquè hem dit abans que el narrador protagonista és un personatge que explica els fets que li ocorren a ell mateix i per tant té dificultats per a fer aquestes coses, no? I tornant a la definició de narrador protagonista, hem dit que és un personatge que explica els fets que li passen a ell, però ara jo em preguntaria, sempre és un únic personatge? No podien ser dos personatges, els narradors protagonistes que expliquen la seva història? Jo crec que podem escoltar un fragment, a veure si és possible. Clar que sí, si l'has preparat, anem allà. Amb les nostres botes, la nostra roba d'abric, podem tornar a sortir. Llisquem damunt del riu gelat. Anem a buscar llenya al bosc. Agafem una destral i una serra. Ja no es pot agafar la fusta morta del terra. La capa de neu és massa espessa. Pugem als arbres, serrem les branques mortes i les trossegem amb la destral. Mentre dura aquesta feina no tenim fred, fins i tot suem. Així podem traure'ns els guants i guardar-los a les butxaques perquè no es gastin massa de pressa. Un dia, quan tornem amb els dos feixos, fem barrada per visitar la llavi partit. La neu no ha estat netejada davant de la porta i no hi ha rastre de petjades. La xemeneia no fumeja. Truquem a la porta, ningú no respon. Entrem. D'entrada no veiem res de tan fosc com és, però els nostres ulls s'acostumen de seguida a l'oscuritat. De quin llibre és? El llibre és Claus i Lucas, és una trilogia realment de la senyora Agota Christoph, una autora hongaresa que va fugir del seu país, d'Hongria, arran la insurrecció de Budapest i la repressió soviètica de la insurrecció de 1956. Es va refugiar a Neuchâtel, a Suïssa, i allà va escriure diverses novel·les. El fragment pertany a la primera de les parts de la trilogia, el Gran Quadern. Les altres dos s'anomenen La prova i la tercera mentida, i els protagonistes són els dos bessons del títol, Claus i Lucas. I vull remarcar el fet que són bessons. La trilogia es reflexiona sobre la identitat, sobre la solitud, sobre la capacitat de l'ésser humà per a ser cruel, i és també un retrat de l'Europa de la Segona Guerra Mundial, de la Guerra Freda i de les revolucions de 1989, el moment en què cau el comunisme, respectivament. I en el fragment que acabem d'escoltar parlen en plural. Les nostres botes, agafem una destral, pugem als arbres... Sí, és un narrador protagonista en plural, que utilitza la primera persona però del plural. Per això l'havia triat, perquè és molt, molt estrany. No és gens habitual, jo no conec cap altra novel·la en què el narrador protagonista siga doble i s'expressa, per tant, en primera persona del plural. És creïble tan sols perquè, clar, quan explica això durant tota la novel·la, és tota la novel·la explicada en la mateixa persona, en plural, sempre en plural. Doncs només té sentit i només resulta versemblant perquè es tracta de dos bessons, i el grau d'identificació entre els bessons és tan gran, i nosaltres, els lectors, assumim que és tan gran, que quasi entenem que facin de manera conjunta totes les accions, perquè quan diuen toquem a la porta, t'imagines que estan tocant els dos a la porta, un cada mà. Quan diuen entren, t'imagines que els dos juntets, o sigui, anant agafats del braç, entren per la porta, no? Clar, això en uns altres personatges no seria... Igual no funcionava. No funcionaria. Ara bé, no es tracta d'un recurs gratuït, no ho utilitza únicament perquè té dos bessons i pot permetre's aquesta llicència, sinó que l'estratègia, el recurs està legitimat pel que anirem coneixent a mesura que avança la trilogia. El que no farem és explicar-ho per a no llevar-li l'encís als lectors de llegir una obra que consideri que és una obra majúscula, una obra bastant desconeguda i que recomanem. L'editor l'acaba d'editar les tres novel·les juntes en un sol volum, l'editorial Amsterdam, en traducció a més del gran Sergi Pàmies. La recomanes? La recomana absolutament. El títol és Claus i Lucas. És una novel·la molt dura, també avise, amb un estil molt tallant, de frases molt curtes, especialment la primera part, però que val realment la pena. Me l'apunte per a l'estiu. Molt bé, sí. No vaig a dir-te fins la setmana que ve, perquè Plaer de ma vida, com estem explicant avui als oients, fa una pausa, aprofitaré per a llegir este. Tu també aprofita per a llegir, que com no llitges pràcticament res. No, com durant la resta de l'any no llis. No, el que faré sobretot és aprofitar per a rellegir, que també és una... Que diuen que és la manera real de llegir, no? Bé, sí. Pot ser sí, de vegades també te cauen alguns mites, però és una manera de recuperar obres que t'han agradat i gaudir-les més, perquè com ja saps com acaben, ja saps que l'assagis el majordom, et pots fixar en els detalls, no? Cosa que altres vegades no tenim aquesta possibilitat. Doncs, Vicent, quedem després de l'estiu, val? Molt bé, perfecte. Adeu. Adeu, bon estiu.